Deia doncs que jo he de parlar de l'Àngel. L'Àngel Marzo jo fa temps que el conec i el vaig conèixer a través de Rella i el vaig conèixer a través de voluntariat. I el que podria dir de l'Àngel, la imatge que jo tinc d'aquest home des de sempre i quan parlo amb ell, és que és una persona que només és i sempre és al costat d'algú que cal que tingui algú al costat. I és sempre. Però sempre és sempre. I quan ve, perquè ve ell per alguna cosa, ve perquè a algú altre li cal alguna cosa que tu potser pots resoldre. Aquest va ser el meu cas, de manera que jo sóc una mica un fruit de com és l'Àngel, i aquestes dones que tenim aquí són l'altra part d'aquest fruit, tant fe d'ello, perquè resulta que amb un voluntariat que jo feia, que també hi havia el Jordi Mayol, un dia se'm va acostar i em va dir: escolta, aquesta associació que teniu, no hi hauria algú que pogués fer lectoescriptura, escriptura amb dones grans? Home, dic, no ho sé, ja ho miraré. Diu, per què no ho fas tu? Fes-ho tu. I vaig dir, ai mira, potser sí. I així estem, i això fa anys, de manera que aquestes dones són les dones de la lectoescriptura meva del Besòs. En tinc més, que he vingut només un floret, una representació amb l'Eduardo, que és un altre voluntari també de la mateixa associació, i ell, que és que ho porta una mica tot, perquè això només és una mica tot, i més perquè ara ell ha deixat el Besòs i és professor d'escola d'adults, però ara em va canviar de centre i ara és a Canyelles, oi? Ets a Canyelles. Bé, tot això que us pugui dir, només cal que us fixeu en com anirà parlant i que us anirà explicant. De voluntariat jo penso que en sap més del que no dirà, encara en sap molt, i penso que realment transmet aquesta convicció i aquest decidir-se a que està bé, que se sàpigui que hi som i que podem fer i que fem alguna cosa que potser no és un gran esforç però que pot tenir un bon resultat. I penso que aquesta fora, potser, Àngel, una mica la definició teva. Molt bé, doncs apa, ens ho expliques. Gràcies, Maria. Bon dia, gràcies a la Maria i gràcies a tothom per estar aquí. Encantadíssim d'estar amb vosaltres. La xerrada aquesta és la reedició de la que vam fer a Granollers. Si algú ja hi era a Granollers, que no esperi trobar el mateix, perquè un és anàrquic per naturalesa i aniré la línia argumental segur que sí, però de forma... Conservaré les poesies, Quim, que les conservaré perquè la poesia ha de quedar, primer encantat de ser amb vosaltres. El tema del voluntariat és un tema, jo crec que molt important en la nostra societat. Per què és important el voluntariat? Perquè és que la veritat és que ens hem inventat una paraula que es diu voluntariat. Quan ens la vam inventar, que això va ser als anys 90, venia de l'anglès, aquesta paraula ve de l'anglès, no? Dic jo, vosaltres potser en sabeu més d'anglès, volunteers, no? Els francesos diuen benevole, que en castellà són benévolos, no? Queda una mica així, no? Però surt d'aquí, a mi mai m'ha agradat, ja entenc començant per aquí, mai m'ha agradat del voluntariat, perquè sembla que voluntariat vol dir que ho fas perquè, mira, vaig al cinema, voluntàriament, no? Menjo patates fregides, voluntàriament, o menjo amanida, vale, no? No és ben bé això, no és ben bé això. Com a mínim el voluntariat del que jo us parlaré, no és ben bé això. Potser un tema d'ordre, què tenim? Una horeta? Sí? O menys, 3/4? Jo, si per cas, com que alguns ja m'heu sentit alguna vegada, jo faig primer una mitja hora i després fem preguntes i el que vulgueu. Entremig, si teniu coses a afegir, a contradir, a criticar, a el que sigui, doncs encantat. Voluntariat. Llavors, el tema del voluntariat, ja dic, a nosaltres ens arriba en els anys 90 aquesta idea de que el voluntariat és una cosa que s'afegeix, que persones, com ho diríem, amb bona intenció fan, però, clar, jo crec que és més que això. Jo crec que el voluntariat és l'esforç que fem entre tots per tirar la societat endavant. Sense aquest esforç
la societat no tiraria endavant. Ho diré d'una altra manera. A què es contraposa voluntariat? Es contraposa voluntariat a treball professional, remunerat. No? Aquest és la mare de tot és això. No? Que quan diem voluntariat estem dient treball, el voluntari s'ha d'aixecar a l'hora que s'ha d'aixecar, ha d'arribar a l'hora que arribar, ha de fer una feina que no és tonteria, no? Però no li paguen, no? Llavors, per què ho fa? Ah, mira, perquè és voluntari, perquè li agrada, perquè... Bueno, parlarem de tot això ara, d'acord? Primer de tot, jo volia fer una miqueta d'introducció, 2 apunts, de com ha anat això amb el fil de la història. Nosaltres que tenim una certa edat tots, no? I que nosaltres en la pròpia història personal ja hem vist, és a dir, per exemple, els anys del franquisme el van viure tots, no? No, quasi, la Mireia no, que s'ha marxat. Ara aprofitem que s'ha marxat la Mireia. En aquells anys hi havia voluntariat. Què diríeu vosaltres? Però no es parlava, no? I l'escoltisme tenia la OGE, no? La OGE era voluntariat. No, eso no ho és voluntariat. Clar, és que, a veure, ostres, estem entrant en matèria, com veieu, no és qualsevol cosa el que estem parlant. A veure, mireu, en les societats tradicionals, ara anem més enllà de Franco, que mira, ja està, deixem-ho córrer. Bueno, deixem-ho córrer, el tenim, Bueno, és igual, no ens emboliquem. Anem més enllà, en una societat tradicional, d'aquelles que encara hi són entre nosaltres, encara que vulguem dir que no, però fins i tot més lluny, què ha passat a Brasil amb Bolsonaro, no? Què passa? Jo ara tinc un estudiant que ve de Ghana, no? Del centre d'Àfrica, Àfrica Central. El que explica d'allà són històries fortes. D'allà i de la gent que surt d'allà i ve cap aquí, no? Bueno, a veure, en una societat tradicional, té sentit parlar de voluntariat? Imaginem-nos l'any 1200, 1300, aquí a Catalunya, té sentit parlar de voluntariat? Com seria això que ara diem voluntariat en aquell moment? Què seria? Què seria? Perdó? Bueno, hi ha una xarxa sempre, tota la vida, d'ajuda mútua, de solidaritat, de bonomia, de bona família. Sempre els homes ens acabem imposant amb el llenguatge, no? És més les dones, de vegades, que no passa als homes, no? Una xarxa d'aixopluc, d'acollida, de tal. Però oficialment hi ha súbdits. Sí o no? O sigui, súbdits. Hi ha un senyor, que es pot dir comte, es pot dir rei, es pot dir... I dic senyor aposta. Vull dir, en totes les paraules, no? Hi ha un senyor que és el que té la paella pel mànec amb tots els sentits i, bueno, i s'han de fer les coses voluntàriament, no? I si no es fan voluntàriament, clatellada. Sí? I ja no parlem de l'església, ja no parlem dels poders econòmics, ja no parlem... O sigui, a veure, voluntariat és que quan la gent està morint-se de gana, quan està en sistemes opressius, quan està en sistemes autoritaris, ostres, voluntariat. Però en canvi, vosaltres ho heu dit, hi ha un sistema d'acollida, no?, que està en la base de tot això. Però jo això no se m'acudiria dir-li voluntariat. M'explico? Jo li diria, potser solidaritat sí, però voluntariat. M'explico?
Quan tu tens una veïna que s'està morint de gana i busques 4 patates i tal i li portes a casa, això és voluntariat. M'enteneu? Quan surt la idea de voluntariat? Precisament surt la idea de voluntariat amb la vinguda del capitalisme. No? El capitalisme es dedica a produir pel benefici primer dels que tenen més diners i teòricament va baixant fins a tots, fins a on arriba, no? Però no arriba a tot arreu. I llavors diu, bueno, els voluntaris. M'explico? Clar, llavors aquest és un sistema, per mi és un sistema pervers, no? Perquè pensant la societat com una màquina que només mira a la producció i deixa en un sistema secundari precisament per mi el que és més important, el que fa el teixit de la vida més a fons, que és l'acció quotidiana perquè les persones es trobin bé, perquè tinguin el menjar a taula, perquè es posin la roba neta i en condicions, per acompanyar-los al metge, m'enteneu? Estem parlant del nivell més íntim, més proper, més familiar, no? Però després podríem parlar del nivell social. O sigui, qui manté l'associació de veïns, qui manté l'associació que fa el suport als emigrants o a la gent gran o a la gent jove o als adolescents, qui manté tantes i tantes i tantes coses que funcionen a la societat i funcionen molt bé, no? Però que no es consideren treball professional, que no es remuneren. D'acord? Llavors, aquí està per mi el nucli. Jo, més que voluntariat, si passem d'aquestes societats més tradicionals a una societat ja industrial o preindustrial o industrial, llavors hi havia un terme que a nosaltres ens va durar fins als anys 90. Quin tema... Vosaltres sabeu quin era el tema... Nosaltres durant el franquisme no parlàvem de voluntariat, parlàvem... Exacte, o bé la caritat, que era una mica la rèmora del passat, diguem-ho així. Jo la caritat entès així, no la caritat aquella profunda, cristiana, mística i... No estic parlant d'un concepte religiós, estic parlant de la caritat aquella de que jo sóc el senyor, la senyora, i li dono unes monedetes i així jo encara quedo com... No? Una part seria aquesta, la caritat, però hi havia una altra, de ferma, de valenta. La catequesi. O, per exemple... La catequesi també entraria dintre del bloc aquest. Digues, perdó. Per exemple, les associacions socials de classe, no? O sigui, en el moment en què sorgeix diguéssim, l'època industrial, sobretot als països on Anglaterra, per exemple, i França, i Alemanya... I Catalunya també, Catalunya també, sorgeixen també les cooperatives de consum obreres, els sindicats de classe... Molt bé. Aquesta és l'altra cara. I la paraula durant el franquisme, jo més enllà, ja hauria de llegir-ho en els llibres, ja no, però jo vaig néixer l'any 56, però nosaltres parlàvem de militància. Militància. No? No hi havia voluntariat, hi havia militància. A mi no m'agrada molt de militància, perquè militància i militar estan massa a prop. I llavors, si militància ha de ser militar, no. I per això no m'agrada. Però sí, és una acció positiva, ferma, valenta, decidida, per aconseguir un món millor. Aquí li treus les armes, si li treus la violència, jo accepto el tema militància. Si li poses les armes i la violència, doncs ja no m'agrada, no? Però potser hi havia un altre terme que encara continua i que a mi és el que més m'agrada, a mi seria activisme, no? M'agrada potser més, tot i que activisme potser no té massa consistència, no? A veure, en tot cas seria un activisme
per aconseguir uns objectius, no? I aquests objectius ja depèn dels grups socials. Tornem al Brasil, que vaig tenir l'oportunitat d'estar ara fa uns mesos a Salvador de Bahia. Els grups d'ultradreta eren molt activistes, molt. De fet, es diu que hagi guanyat Bolsonaro a Brasil en gran part depèn dels grups evangèlics i dels grups aquests que han tingut una penetració en la societat, pim-pam, pim-pam, pim-pam. Clar, perquè aquest voluntariat o aquest activisme pot anar en un sentit, en l'altre o en el contrari. D'acord? És a dir, no perquè sigui voluntariat ja és bo, no perquè sigui activisme ja és bo, o militància ja és bona, no? Activisme per a què? Voluntariat per a què? No? Llavors, aquest component militant activista hi és en la societat. Clar, jo crec que es vol desactivar. I una manera de desactivar-ho és reduir-lo al terreny de la caritat. La caritat, al final, són una mica les escorrialles, no? Mira, jo com que tinc molt de temps, doncs mira, dedicaré unes horetes. No és això. Tu vols una societat millor i estàs disposat a contribuir a aquesta societat millor. M'explico? Aquest és el voluntariat. Quan jo no recordo la trobada amb la Maria, la primera, no sé on para ara, la Maria se m'ha escapat allà. La primera trobada, ella la recorda, jo no tinc tanta memòria com ella, però segur que era aquest el missatge, no? Aquí hi ha unes persones amb ganes d'aprendre, amb ganes de fer, amb ganes... I fixeu-vos, continuen. I estem parlant d'uns quants anys, I continuen. Doncs aquest és el tema, aquest és el tema. I aquest moviment que ha generat la Maria amb el grup de dones amb el que treballa repercuteix sobre el seu entorn i millora també l'entorn. M'explico? Bé, anem a fer... Aquesta seria una miqueta com el marc en el que jo em situaria. Veieu que el voluntariat del que parlo és un voluntariat compromès, amb sentit, amb força i col·lectiu. És a dir, fer un esforç voluntari sola, ostres, sí, hi ha vegades que ja se necessiten accions individuals, no?, que poden, però normalment surt de la força col·lectiva, no?, de la força col·lectiva. Llavors, a veure, repassem una miqueta, o sigui, primer, el voluntariat s'inscriu en un temps, en un territori i en una cultura. És important això. És a dir, aquest voluntariat no és una aportació genèrica, benevolent i anòmica, per dir-ho d'alguna manera. És una aportació que té a veure amb una cultura. Parlem de Catalunya, no és el mateix Catalunya que Andalusia, que França, que Finlàndia, que Senegal, no? I el voluntariat funciona a tot arreu i ha de funcionar a tot arreu, no? Aquí hi ha uns components territorials, hi ha uns components culturals, hi ha uns components històrics, no? Parlaven del temps dels anys 50, dels anys 60, parlem de l'any 2020 quasi, no? No és el mateix, no és el mateix, d'acord? També, quan parlem de voluntariat hem de tenir clar que sempre és la convivència de visions diverses, no? Les dones, homes que participen en el Tom per la Cultura, a Martinet Solidari, posem aquest exemple perquè el tenim aquí amb nosaltres, tots pensem igual? En absolut. Hem de pensar igual? En absolut. Tenim opcions socials, polítiques, ideològiques, cadascú té les seves, d'acord? Què és el que ens uneix? La millora de la societat, aquests objectius comuns compartits.
I per mi el voluntariat del que estic parlant, que és un voluntariat bàsicament social, no? És un esforç per compartir, no? I quan tu comences una acció no fas una caritat, que de per si ja és intrínsecament bona. No, de vegades la pifies. I tots ho sabem, tots l'hem pifiat més d'una vegada. Fins i tot amb la millor intenció. No, mira, jo li donaré a aquest senyor 50 euros perquè veig que pobre home no menja. I va i se'ls gasta en vi o droga o el que sigui. Tu, la intenció teva era molt bona. Però què? M'explico? El mateix passa amb el voluntari. No, no, jo l'acompanyaré aquí, li ajudaré a fer això. Escolta, és que acompanyant-lo i ajudant-lo d'aquesta manera que ho estàs fent, el que estàs fent és que ell no ho faci per si mateix, que és el que tocaria. No es tracta de suplir a les persones. Es tracta de que s'empoderin, de que cada persona faci tot l'esforç per ella mateixa que pugui. I on no pugui ja arribarem als altres. Per ella i per mi. D'acord? Per tant, estic parlant d'un voluntariat social i solidari. I aquest component social és molt important, perquè en aquest component el voluntariat és sempre recíproc. Si la Maria ha fet una aportació a Besòs, Besòs també li ha fet una aportació a ella. M'explico? S'ha d'entendre que aquesta reciprocitat no és sempre del mateix contingut. A veure si m'explico. No, perquè de vegades dius, jo ajudo a una persona perquè creixi culturalment, però clar, jo culturalment estic en uns altres territoris, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, doncs des dels teus territoris tu també t'estàs enriquint. M'explico? No s'ha d'entendre la reciprocitat com en el sentit mercantil. No, si ho entenem en el sentit mercantil, la reciprocitat, zero. Pago metro, gasto, no faig això, no faig allò, a sobre... No, al contrari, jo estic posant i estic perdent. No hi ha reciprocitat en el sentit econòmic. Però en canvi, en el sentit cultural, en el sentit personal, en el sentit de creixement, en el sentit social, sí. Evidentment, hi ha una altra manera d'entendre el voluntariat, que quedi clar, que és la manera més invasiva, més adoctrinadora, més impositiva, no? I de no comptar amb la persona amb la que estàs, de no veure allò de positiu, d'interessant que la persona té. A veure, el voluntariat es desenvolupa en un context en el que intervenen institucions. I aquí tenim un primer debat important, públic i privat. No, a la pública no hi ha d'haver voluntariat. Això és pel sector privat. I aquí té aquest plantejament. Diu, no, a la pública, professional. La privada que faci el que vulgui. Però per què? Però per què? És a dir, no enriqueix a l'acció pública l'aportació del voluntariat. M'explico? Què passa? Que de vegades la pública està tan encarcarada, tan rígida, tan carpetometòdica, que no accepta res. M'explico? Però jo entenc l'acció pública com una acció inserida en el territori, connectada amb el territori, permeable, i per tant que també pot aprofitar determinades coses. Aprofitar no en el sentit mercantil. Mira, com que tinc un voluntari, mira, jo ja no faig classe, que les faci el voluntari. Com que jo tinc un voluntari, doncs mira, l'infermer està allà, segur d'allà, i el voluntari que vagi passant per les habitacions. No? Evidentment no estem parlant d'això. Diu, però és que llavors em destorba, perquè jo estic fent la feina i tinc aquí 4 voluntaris. Estem parlant d'un altre model de societat, més en xarxa. M'explico? La privada
La privada no diu que no al voluntariat. No diu que no. Però de vegades s'aprofita d'això també. És a dir, hem criticat la manera d'entendre-ho des de la pública, però també des de la privada de Déu-n'hi-do. Jo l'any passat vaig fer, l'anterior crec que va ser, ja no recordo, de tutor de pràctiques d'educació social. I anava passant per jocs on els estudiants d'educació social de la universitat feien pràctiques. Hi havia institucions que tu veies que sí, que el noi aprenia, feia les pràctiques. Hi havia institucions que agafaven el de pràctiques, mira, aquí tens els nanos i feina gratis. M'explico? I això es pot passar amb això, pot passar amb el voluntari, pot passar amb tot. M'explico? És a dir, la privada pot ser una privada solidària, reflexiva, acollidora, en xarxa, i pot ser una privada mercantil. Ahir mateix, per exemple, parlàvem amb una companya de Martinet Solidari, precisament, de la problemàtica dels nois, dels menors no acompanyats. El sistema d'acolliment d'aquests nois, home, vist des de segons quins llocs, països amb menys recursos, doncs Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, dius, Déu-n'hi-do. La veritat és que estem invertint esforços públics i privats i de tot. Però realment es podria millorar moltíssim. Es podria millorar moltíssim. A veure, qui està portant el treball amb empreses privades? De grups religiosos, d'hospitals, de no sé què. Sí. Ho estan fent bé? Sí. Sí. No tan bé, de vegades, no? Però vull dir, a veure, al final, les empreses... Hi ha una empresa al darrere, no? I l'empresa té uns objectius, no? I a vegades es prenen decisions més per temes econòmics que no per temes humanitaris. M'explico? He posat aquest exemple, però no ens en lliuraríem segurament en cap altre sector. M'explico? Llavors, després hi ha el tema dels professionals. Professionals o voluntaris. De vegades es planteja com una contradicció. Professional i voluntari. Personal acreditat amb formació o sense formació. Aquí també tenim un dilema que no és fàcil de plantejar. És a dir, un voluntari ho pot fer tot. Bueno, a veure, ho pot fer tot. Depèn de la xarxa d'acollida que tingui, depèn de la seva trajectòria personal, no? Tampoc potser ho podem fer tot. De vegades les tasques més difícils són les que s'encarreguen al voluntari. Ostres, mirem una mica. Jo tinc jo he treballat molt el tema d'alfabetització, d'aprenentatge de lectura i l'escriptura amb persones grans. Tothom ho pot fer, l'alfabetització. És molt fàcil. Es comença per la A, després la B, després la C, després la D, no? Clar, dius, ostres, després de 40 anys, dius, nassos. No és tan fàcil. Per mi l'alfabetització és una de les coses més complexes i en adults encara molt més. I per als estudis que he llegit, Tversky, de 50.000 persones que han estudiat Emilia Ferreira, Tversky, moltes persones que han treballat aquests temes, realment, com més llegeixes, més complexa veus que és. I s'agafa el voluntari, se li donen 4 fotocòpies o una maleteta de materials, apa, allà vas, no? I ho fa amb tota la bona voluntat. Una amiga, ara fa un parell de mesos, està fent de voluntària precisament d'alfabetització a Taixonera i em preguntava, què he de fer? Jo li vaig començar a explicar i vaig dir, Àngel, no ho vas bé, perquè conforme li anava explicant ella m'anava posant una cara com dient, no em soluciona res el que estàs dient, perquè clar, jo intentava explicar-li allò que entenia que era l'alfabetització, diguem-ho seriosament, no sé, amb profunditat, però clar, això no es pot explicar en una conversa de cafè de 20 minuts. Potser en una conversa de cafè de 20 minuts encara t'embolica més.
que era el que jo veia en la cara d'aquesta companya. Potser si li hagués dit, mira, en aquesta web trobes això, en aquella trobes allò i en aquella trobes allò, hauria quedat més contenta. D'acord? De fet, no m'ha tornat a trucar. Jo li vaig oferir, passa per l'escola un dia... Bueno, per tant, i després, l'acció educativa, ja que estem parlant d'educació, de voluntariat en educació, moltes... No hauria de ser això. El que passa és que tapar forats, quan tens una via d'aigua molt grossa, s'han de tapar forats. I els que portem molts anys en educació sabem que moltes vegades hem tapat forats. Jo vaig començar a treballar al barri de la Perona, que potser bastants de vosaltres coneixeu. Ara s'ha publicat un llibre amb fotos de la Perona, no? Allà tapaves forats. Moltes coses. Tu tenies un nano que estava fent un aprenentatge de lectura i l'escriptura i sabies que tenia tots els números perquè quan tenia 14-16 anys estava a la presó. I sabies que seria així. I era bon nano, però clar, és que tot estava preparat perquè fracassés, no? Tot estava marcat cap aquí. I si parlem d'altres nois, avui en dia en la nostra societat, o noies, passa el mateix, explico. Bueno, de vegades també s'han de tapar forats, però en la mesura del possible no hauríem de tapar forats, hauríem de ser part d'una xarxa, d'un conjunt que donés resposta a les problemàtiques. Jo crec que és això, el dilema no és tapar forats, sinó donar suport a una acció decidida que fem entre totes i tots. M'equivoco de botonet. O sigui, aquí tenim el treball remunerat lucratiu, el treball no remunerat altruista, i tots dos han de confluir en aquesta construcció social d'una societat millor, d'una societat més equilibrada, més justa, més diversa, més acollidora, més inclusiva. D'acord? Aquesta seria la idea del voluntariat de la que estem treballant. De vegades es planteja aquest treball professional i aquest treball altruista com si estiguessin enfrontats, com si fossin dos trens que xoquen un amb l'altre. No sé, sobretot per part de sindicats, per part de col·lectius professionals. No, és que aquí els voluntaris fan nosa. És que, home, bueno, a veure, pot haver moments en què sí, en què, no sé, un moment crític, no sé, si hi ha una persona que té un problema, hi ha un metge, una infermera, una persona que té coneixements de sanitat, que sap fer aquella actuació d'emergència, doncs millor, no? Tots els altres fins i tot ens retriarem per no fer-li nosa. Però quan ja hagi passat aquest moment crític, si un ha de trucar a l'ambulància, l'altre ha de trucar no sé què, no sé quants, entre tots. No? I és el que passa. Jo ara, parlant d'això, m'ha vingut a la imatge una vegada que vaig caure a la Gran Via sobre un anunci que tenia allà al terra a l'Ajuntament de Barcelona i em vaig trencar 4 costelles. L'autobús va parar. L'autobús va parar i el senyor de l'autobús va trucar a l'ambulància que em va venir a recollir. Això és voluntariat. Això és treball professional. Doncs és que per què separem? Per què tenim aquesta mania de separar-ho tot? Anem a construir una societat més humana, més justa, m'explico? Evidentment, al senyor aquell de l'autobús no li pagaven perquè parés i m'atengués a mi. Fins i tot podia arribar a portar-se algun crit, però ho havia de fer. Ostres, si veia un senyor i ell tenia allà el... No. I a tots els que hem estat educadors, educadores, o som educadors, educadores, sabem que aquesta situació es troba. Fa poc, en la nostra escola, vam acabar amb un dels nois que dormia al carrer, a la comissaria, li van pagar una nit d'hotel perquè no dormies al... Bueno, has de fer coses extraordinàries. Per què? Perquè
evidentment formes part d'un conjunt, el dia següent ja parles amb la deganya, ja parles amb no sé què, però si en aquell moment has de fer una actuació d'urgència, siguis professional o siguis voluntari, ets persona, o no? Aquesta és la pregunta, no? O no? Llavors, el voluntariat, per tant, aporta des del territori, fa una aportació que no substitueix el treball voluntari, des de la meva perspectiva. No hauria de substituir-lo, no hauria de substituir-lo, no hauria de substituir-lo. Però sí, però això. Seria una aportació també no només de força, de treball, sinó també de coneixement, de treball col·lectiu. També fa una aportació per trobar camins de sortida, no? I també, sobretot, fa aquesta aportació d'acompanyar, de tenir cura, de socialitzar, de donar suport a aquesta xarxa, que és la xarxa de la vida. Umberto Maturana, que és un biòleg, era, em sembla, no sé si és viu, crec que no. Umberto Maturana diu que un organisme viu és un organisme que es fa a si mateix. No? És a dir, la capacitat de qualsevol organisme viu, ja no només de les persones humanes i dels animals amb més capacitats, per dir-ho d'alguna manera, la capacitat que té l'organisme viu és construir-se a si mateix. Què vol dir això? Que hem de comptar amb totes les capacitats que tenim a la societat, no només amb el treball professional, sinó amb totes les capacitats que poden permetre que la societat es desenvolupi i les persones trobin el seu lloc. Aquí aprofito un poema de Chantal Maillard que diu: «Soc un animal embogit que balla sobre el foc del seu propi naixement. Els meus peus m'arrelen a la terra i la terra palpita l'eco del meu propi batec». És a dir, no podem entendre aquest voluntariat si no partim de nosaltres mateixos, d'allò que som, del terra que trepitgem. M'explico? És a dir, el voluntariat aquest del que estic parlant no és un voluntariat que aterra amb un helicòpter, vinga, va, reparteixo caramels i me'n vaig. No. Estic parlant d'aquesta manera d'entendre l'ésser humà, no? Tan gràficament ens descriu la Chantal Maillard. Ja que estem en poesia, anem amb en Martí Pol, perquè on hi ha un home savi i un home que sap dir les coses, també, igual que la dona d'abans, també ens dona... Ell sempre m'ha agradat molt aquest poema perquè reforça la idea també col·lectiva. Així com he dit que s'ha de partir d'una mateixa, d'un mateix, i si no partim de nosaltres mateixos, què fem? Si estem fent una cosa perquè li interessa a l'altre, no té sentit. Quan una persona es dedica, no sé, a anar a un hospital, a una escola, a un casal infantil, a una associació de veïns, el que sigui, a fer un treball voluntari és perquè té aquell delit, aquelles ganes, aquella intensitat. Però també perquè aquest delit el comparteix amb els altres. I aquest poema del Martí Pol ho marca. Mireu, diu, el poble. Entenguem el poble com la comunitat amb la que vivim. Pot ser el barri, pot ser, no sé, l'escala de veïns, o pot ser la família, fins i tot, extensa, no? El poble és un vell tossut. És una noia que no té promès. És un comerciant en descrèdit. És un parent amb qui vam renyir fa molt de temps. Diu, ostres, sí que comencem malament. No.
no comencem malament. Hem d'entendre les coses on són, no? Hem tingut eleccions municipals fa 4 dies. Què? Us agrada? Que bonic, eh? Que bonic, que bonic. Doncs que és així, el poble és un veí tossut. És una noia que no té promès, que busca una cosa que a aquest no li agrada, però tampoc a aquell. Ai, però jo vull tenir promès. No? És un petit comerciant en descrèdit, que va venent coses i ningú li compra. És això, la primera cosa és partir d'aquí. Si no partim d'aquí ja anem malament. I estem fent voluntariat i no canviarem el món. Ajudarem a canviar-ho, però no canviarem el món. Sí o no? Ara, perquè no ho canviarem al 100%, no deixarem d'intentar contribuir a aquest canvi. Continua. El poble és una xafogosa tarda d'estiu, és un paperet damunt la sorra, és la pluja fina de novembre. Ja comença a canviar una mica, ja comença a anar una mica més enllà. En el fons, el poble el tenim a la pell. Ell quan parla del poble, jo m'imagino el seu poble, allà a la Plana de Vic, i els pobles així més petits, els que tenim experiència de viure a pobles petits, sabem que tenen aquests dos components, d'acollida, però també de coses que no agraden tant. Després diu, el poble és 40 anys d'enfilar-se per les bastides, és el petit desfici del diumenge per la tarda, és la família com a base de la societat futura. És el conjunt d'habilitats, etc. Habitants, perdoneu, sí. Vull anar ràpid i... El poble és... Ara comencem. No, l'altre no és que no fos important. Però és que si només ens quedem amb aquella primera plana, tampoc anem bé. No? El poble és el meu esforç, el vostre esforç. És la meva petita mort, la vostra petita mort. El poble és el conjunt del nostre esforç i de la nostra veu, de la nostra petita mort. El poble ets tu, i tu, i tu. I tot el que l'altra gent que no coneixes i els seus secrets i els secrets dels altres. El poble és tothom i el poble és ningú. El poble és tot, el principi i la fi, l'amor i l'odi, la veu i el silenci, la vida i la mort. A veure, aquest era una miqueta un bany de realitat, vull dir... El lloc on nosaltres estem fent el voluntariat no serà a l'Eden. D'acord? Aquell lloc és el que és. És el que és. No? I no perquè sigui això o sigui l'altre, té menys sentit el treball voluntari. Al contrari, el que no tindria sentit és fer un voluntariat sense reconèixer aquella societat en la que tu estàs. No? Amb tota la seva complexitat, amb totes les seves dificultats. Aquí ve un altre amic, poeta, que és el Galeano, que també té un ull molt ajustat, molt d'això, que ens aporta una visió potser una miqueta més optimista, però també molt interessant. Diu, vaig traduir fins i tot al català el poema aquest, però llegeixo això en castellà perquè sempre en llengua originària es más interesante. Dice, nosotros tenemos la alegría de nuestras alegrías y también tenemos la alegría de nuestros dolores. Porque no nos interesa la vida indolora que la civilización de consumo vende en los supermercados. Y estamos orgullosos del precio de tanto dolor que por tanto amor pagamos. Que sí, que és bonica? No, he de continuar. 2 minutets.
Nosotros tenemos la alegría de nuestros errores, tropezones que muestran la pasión de andar y el amor del camino, al camino. Tenemos la alegría de nuestras derrotas, porque la lucha por la justicia y la belleza valen la pena también cuando se pierde. Y sobre todo tenemos la alegría de nuestras esperanzas. En plena moda del desencanto, cuando el desencanto se ha convertido en artículo de consumo masivo y universal, nosotros seguimos creyendo en los asombrosos poderes del abrazo humano. Esto es el voluntariado, ese abrazo, tal y como yo lo entiendo, como yo lo estoy expresando. Para acabar esta intervención, me permito leeros un haiku, que este es mío, que hice precisamente para un grupo de maestras. Organizábamos una escuela d'estiu y creo que yo cumplí entonces 50 años o así, y bueno, ellos me hicieron un regalo y yo les hice un regalo. En concreto este es un haiku, no recuerdo a quién era dedicado, pero dice, el haiku diu: llença una paraula, mira i gaudeix el que ve a les teves mans. Llença una paraula, una acció, un moviment, una posició, però també mira el que tu estàs rebent. Amb això seria la intervenció que tinc preparada. Bueno, no sé si teniu alguna pregunta. No he aterrat en coses concretes perquè, bueno, m'han dit, repeteix el que vas fer, i jo he intentat, però bueno, ara seria el moment, si hi ha alguna cosa. Sí, digues. És que necessitem el micro per la gravació, No, de tot el que he sentit m'ha agradat moltíssim. El que m'ha fet més pena és que el capitalisme arriba on arriba i deixa molta gent pel camí. Això és el que penso que és la perversió de la nostra societat. Sí, hi ha un autor, no he volgut tampoc citar, he fet un treball no acadèmic, en el sentit de posar posicions, per dir-ho d'alguna manera, però hi ha estudis molt interessants. Per exemple, en els anys 90 un senyor que es diu Peter McLaren va parlar de la societat depredadora, no? El capitalisme és depredador, en català no sé si és així, depredador, sí, no? També depredador, ho és a dir, si nosaltres fem voluntariat, el capitalisme s'apropia del voluntariat. Si nosaltres fem innovació, el capitalisme s'apropia de la innovació. Si nosaltres fem transformació social, el capitalisme s'apropia. Un anunci de televisió de fa dos dies, parla de revolució. Potser el teniu present. Ara no sé quin era. Però bueno, què vull dir? Que és fàcil, és fàcil. I dius, quina és la força que tenim? La força que tenim per mi és el territori i la gent. Aquest missatge depredador, quan arriba al teu barri, afortunadament, arriba a un territori que te'l coneixes tu. M'enteneu el que vull dir? Arriba i et desmunta moltes coses, però per una altra banda tens les xarxes de solidaritat, les xarxes de cura de les persones i del territori, de la natura. Per tant, és cert, i ens ha tocat viure aquesta època i estem en aquesta època, però això no treu que no ho puguem fer. Però és cert, estem davant d'un monstre depredador, que fagocita, que menja, que destrueix, que consumeix per consumir.
I dius, per què t'has de ficar amb... Un amic meu treballava un concepte que a mi em sembla molt interessant, sobretot en l'edat adulta, que és desaprendre. No? L'Ettore Gelpi fa molts anys treballava amb aquest concepte, la idea de que de vegades hi ha constructes, coses que hem après durant la vida, ens han estat potser molt útils, però arriba un moment que millor que les deixem fora. Perquè en aquell moment van ser útils, però després ja no. O no, hem après coses que les hem hagut d'aprendre a força de garrotades. Nosaltres vam tenir gairebé tots una educació franquista, o si no haguéssim estat capaços de desaprendre, potser seríem com alguns jutges. Ah, no, no he dit res. No he dit res, no he dit res. No, això és que no ho gravi ningú. No ho gravi ningú. O com alguns mestres, no vull ficar-me només en un estament que jo també coneixo. Hi ha mestres i metges i dependents, gent de tot arreu. Vull dir, no és qüestió de fer només l'acudit, sinó d'anar en profunditat de les coses. Però desaprendre. Fa uns anys, no sé si era el Banc de Sabadell, feia un anunci de desaprendre, o no sé, no recordo qui, però que vull dir que al final s'apropien de lo nostre. Què podem intentar? Que no s'apropien de les persones, perquè els conceptes és fàcil que ens els prenguin, no? Una coseta més que voleu abordar. Escolta, en el grup d'educació de Rella va sortir el tema d'una mica revisar el codi ètic, perquè hi ha un codi ètic de Rella, però hi havia molt el problema de dir fins a quin punt, quan tu fas un voluntariat, hi ha un voluntariat que és molt clar, que no fas una incidència en treure un lloc, per exemple, a un professional o una persona, i que el departament o les institucions no s'aprofitin d'aquesta mà d'obra barata, que a vegades el que fa és... I on estan els límits d'això? Jo preguntaria per on estan els límits d'això. Sí, no és pas fàcil, perquè clar, en cada situació el límit, tot i que pot haver un marc general de codi ètic, que està bé que ho treballem, després l'aplicació en cada territori és diferent. Jo el que entenc és que primer hi ha una base, que és que el treball voluntari, aquí ho he dit en les diapositives, és un treball de suport. Jo entenc que ha de ser treball de suport, no de suplència, sinó de suport, de millora, de creixement, no de suplència de coses que s'han de fer amb un treball continuat, professional, i que la societat ens hem de dotar d'instruments per fer-los. És a dir, si una persona li ha de fer una operació al cor, no li direm a la primera persona que passi per allà, miri, entri al quiròfan i faci l'operació. No, cal... Ara, potser si aquesta persona és una persona de l'ètnia gitana, no? La comunitat gitana, m'agrada més, i ve acompanyada de tota la família, 45 persones, no estic exagerant. No estic exagerant. Doncs potser a la porta de l'hospital potser sí que pot haver uns voluntaris que ens diguin entenem el vostre dol, entenem la vostra dificultat, però deixeu treballar el doctor. No espereu. I aquí potser sí que es pot administrar un treball voluntari d'acollida, de suport, de comunicació, perquè si això s'ho ha de fer el metge que ha entrat, o hi ha d'haver un servei de mediació, no estaria malament que els hospitals s'atinguessin, però que no està de més que hi hagi un treball voluntari. Llavors, jo el que entenc és que el codi ètic el que hauria de fer és marcar aquests principis de col·laboració general i sobretot impulsar el diàleg en cada una de les situacions. El diàleg i la transparència també, perquè sí, paraules les inventem i aquí som tots els informes aquests de pràctiques segur que dels meus alumnes d'educació social segur que eren tots meravellosos, però clar, després ja el dia a dia dius, i a la teva aula quants hi havia? No, estava jo sol.
I el tutor de pràctiques quantes vegades et va aconsellar, quin suport et va donar? No, autonomia. Clar, les paraules suporten tot, no? Llavors les paraules, per contrarrestar aquest suport, la manera és la crítica, el diàleg, el contrast, no? I aquest hauria de ser un dels d'això. És a dir, jo perquè sigui voluntari no estic exempt de crítiques. Com el professional tampoc està exempt de crítiques. No crítica en el sentit destructiu i malèvol i envejós i al que estem massa acostumats, sinó crítica en un sentit de buscar allò que sigui útil per la gent, per nosaltres mateixos, per tots els que intervenen. No és fàcil, no és fàcil, no és fàcil, però és... Jo resumiria una mica una idea que em sembla que està a sota de tot. No és per principis subsidiaris que s'ha de moure el voluntariat, sinó per la conscienciació de persona que comparteix. I automàticament trau tot l'element subsidiari que pot anar des del punt de vista, encara que efectivament pugui fer accions subsidiàries o tingui resultats subsidiaris, però el que aleshores no estarà mai enfrontat amb la justícia que com a societats de tenir. Això que estaves dient tu ara, el que deia ara el Quim, s'havia plantejat molt en aquests termes, que havia pogut donar-se el cas de que la subsidiarietat que en un moment determinat es fes amb no calgués que hi hagués més suport en un centre on hi hagués més mestres realment que acollissin les diferències que hi pogués haver una aprenentatge. Trobo molt bo. Sí, el tema de la consciència a mi em sembla molt important, molt important. Jo afegiria la consciència compartida, perquè de vegades i crítica també, perquè de vegades aquesta consciència, tots podem tenir una consciència que no acabi de fer el benefici que volem fins i tot. Del Bruno Werder, no? Con el amor no basta, no? Vull dir, de vegades amb la millor intenció acabem no fent. Però sí, si no hi ha aquest component de sentit, de consciència, nosaltres hem treballat tota la vida, tenim la gran sort d'haver treballat tota la vida amb les idees del pedagog Paulo Freire, no? I Paulo Freire, ell parla de conscienciació, no? Algú ho ha entès, això de conscienciació, com a adoctrinament. No, s'han entès. Jo podria posar 4 exemples de mestres d'adults, de mestres d'adults, que és el territori que jo coneixo més. Però no, conscienciació és presa de consciència individual i col·lectiva. Sí? Escolta'm. Una paraula, sí. Sí, volia comentar una cosa, si ens pots ajudar. Jo durant uns anys vaig fer voluntariat amb nanos de la Dgaia, en un centre gran, i per resumir-ho et diré que em vaig trobar bastant sol. Tant per la institució que m'acollia, com perquè no tenia un entorn, tot i que era petit, però no vam trobar la manera d'ajudar-nos. Tens alguna experiència per explicar com els voluntaris es poden retroalimentar? Està aquí de la sala, vostè. Sí, jo precisament això, quan parlàvem del codi ètic, el codi ètic ha de ser del voluntariat, però també de la institució. Vull dir, ha de ser de les dues coses, perquè si només parteix d'un codi ètic el grup de voluntaris i no la institució,